Me la busco i, valga'm Déu, no me la trobo. Ja la tinc, ja me l'he tret. Quina emoció, serà cosa de posar-la a l'orifici i em preparo a efectuar la introducció. Tot a dins li faig entrar. No toco vores i així l'acte finalment ja he consumat. Dintre l'urna ja he ficat la papereta. Ja he votat per primer cop. Ja he votat. La la la, la la la, la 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 la, la la la, la la la. Ja he votat. Molt bé! A mi m'agrada, em sembla que ets un home molt atractiu. Molt atractiu, molt guapo. Això va bé, no per fer de la trinca? Això va bé, clar, és que sí, va bé, i és jove. primera. Efectivament, penso que no hi ha molta experiència en quant a cantar, no sé si has cantat molt, o és de les primeres vegades? He cantat, el que passa que potser és un altre estil. Jo toco la guitarra, sóc músic i... Ets músic? Sí, sóc músic. Vull que opineu vosaltres. A tu què t'ha semblat, Toni? Home, jo penso que es podria aprofitar amb una mica més, amb un cop de mà i una ajudeta, potser podria... Li falta que li posin un rave... Sí. Un rave? Dintre, no? Diguéssim, i que faci... I que s'animi, saps què vull dir? Una mica allò de trampera matinera, li falta, però jo crec que hi ha matèria prima. Esbojarrar-se una mica. Jo discrepo una mica del que ha dit la Carme. Tu, Carme, te'l quedaries, no? Sí, per mi passaria. Jo, sincerament, no. Crec que no està preparat Hi ha per un passar a la final. no i un sí. Lloll. Lloll, va, digues. Ajudeu-me. Trec el d'allò, el mainat, ajudeu-me. Ajudeu-me, perquè jo li diria que sí, perquè té molt encant, però veig que... Mira, Ai, a veure. mainat, què faràs? Físicament t'agrada? És un nino. És un nen. Té la veu lletja? No. No. Se l'ha de treballar una miqueta. Ha cantat animat? No. Miqueta, si allò del pebrot que Es deies. pot arreglar, això? El bitxo, sí. Sí. Jo Una mica de pebre. et podria dir passi-ho bé, no. No t'ho diré, jo per mi és que sí, però... Lloll. No perquè m'hagi convençut el mainat, i jo et dic sí. Vinga. Alça. Gràcies.